Tot just avui hem començat la decoració de l'Hospital Infantil de la Vall d'Hebron. L'activitat ha començat amb un vídeo original de l'Ània i la Martina, que ens han proposat a tota l'escola poder realitzar la decoració de l'hospital. Una nit il·luminada, una nit estelada, traient aquests estels de la nit estelada de Bangkok. I em donar calidesa a aquelles parets blanques que deia l'Ània que estava cansada de veure, i llavors, 10.000 estrelles d'aquestes per tenir 5.000 estrelles que estiguin acompanyant els nens i les nenes durant aquest Nadal. I de les bangonianes n'hem fet 3.600, així que em sembla que aconseguirem el repte que ens ha proposat l'Ània i la Martina i il·luminarem la Vall d'Hebron. El que ha representat aquest projecte per tot l'alumnat de l'escola és que poder prendre consciència d'una situació de malaltia d'una nena com ells i fer-se preguntes, moltes preguntes, adquirint valors que s'han anat desprenent d'aquesta situació i que s'han anat plantejant a les aules cadascú al seu nivell, i després com des d'un projecte d'art també, el quadre de Van Gogh, que és la nit estelada, es fa un treball plàstic o una acció plàstica per omplir l'Hospital del Vall d'Hebron amb una altra mirada. L'Ània i la Joana ja de per si són persones creatives i el curs passat ja havien decorat l'habitació de la Vall d'Hebron i van tenir una idea fantàstica. D'aquella petita idea es va anar fent més grossa. Els mestres es van anar engrescant amb els alumnes i vam dir va una mica més, i al final vam dir va tota la primària, al final vam dir no, de P3 a 6è i fem un projecte d'escola. Va ser un moment de motivació, saps allò quan acabes un concert, un moment adrenalínic, tothom fent estrelles. Sorprenentment amb aquestes coses tothom es posa d'acord a la primera i tothom pren aquella embranzida de vinga va, hem d'aconseguir aquest repte per poder compartir amb altres nens i nenes aquestes circumstàncies tan especials. Marc, el nostre mestre de plàstica, que és també una persona creativa, que va buscar un fil conductor que fos un moment màgic. Aquests són aquells petits moments on val la pena venir a treballar.